Soc Leo, Leonardo Montagut, soc el gerent de la Visteta i aquí també fem arròs de la Valldigna. L'arròs de la Valldigna per a nosaltres és molt volgut i és la tradició que ens ensenyem sempre a casa. Per a nosaltres és la paella valenciana, li fiquem pebre i les mandonguilletes en sang i pinyonets que feien els abuelos i nosaltres continuem fent-les. És el nostre arròs, és l'arròs de la Valldigna.